Sí, treballant, bueno, gairebé com sempre, amb una mena de diàleg amb el mateix puesto o allà amb les condicions que aquest puesto generen, es generen arreu i sempre doncs, una mena de, per intentar aprofitar o per no patir, no, les conseqüències de significatives que té qualsevol puesto. Diguem-ne que darrerament estic treballant sobretot com establint aquest diàleg que abans s'establia més a gran escala, amb un edifici o amb una part de l'edifici o amb alguna cosa en particular, ara és més, potser més objectual, més a petita escala. O sigui, estic treballant per primera vegada una mica en objectes a més petita escala. O sigui, abans treballava una miqueta encara amb la representació, tot i que hi havia sempre un qüestionament de la representació. Ara directament treballo més amb la presentació, directament. No m'estalvio el refregit i vaig directe a la presentació. M'agrada més posar una cosa davant de l'espectador a la mateixa distància a la que jo la miro, sense posar-me jo en un plano de superioritat ni agafar-la ni explicar-li el que havia vist a no sé on. Jo no ho sé. Jo no ho sé. No sé quin paper juga l'artista a la societat. Jo penso que és com el bufon, com el que li està permès sortir-se de les regles establertes només perquè és una obra d'art, i amb això vull dir, o sigui, claríssimament, vull dir, amb la instal·lació elèctrica d'una peça, ha de complir tota la normativa fins que comença la peça. Quan és la peça pot saltar-se les mateixes normes d'instal·lació elèctrica. A poc ha aconseguit que ell s'ha cregut que té aquesta llibertat, ha aconseguit que els altres se la creguin també, que té aquesta llibertat, i llavors es dedica a exercir-la. I penso que a la societat li va bé pensar que algú es pot saltar les normes, vull dir, forma part de la normativa, el pensar que aquestes normes poden saltar-se excepcionalment. I llavors l'art està sempre dintre d'aquesta excepció. És un lloc on s'hauria de poder dir tot, on s'hauria de poder, o sigui, expressar qualsevol opinió per boja que sigui, perquè està formant part d'una obra artística. Crític sembla com està emprenyat constantment. No sé, jo penso que és més de qüestionar, una postura més d'incredulitat i de qüestionament permanent, però no especialment amb la societat. Jo penso que l'art ha de qüestionar la ciència, ha de qüestionar el pensament, ha de qüestionar la policia, els supermercats, tot. Jo crec que el mercat és una cosa, és un gran monstre que va per un costat i de vegades es toca amb l'art i té més percentatge de coses més artístiques i altres vegades té menys. No penso que que el mercat de l'art sigui un reflex de l'art contemporani, del que es fa. De fet, de vegades es donen aquestes paradoxes, no? De cop, les posicions que es van fent als centres subvencionats no són coses molt vendibles, no tenen lloc al mercat. Com a dir, s'ha produït molta cosa no objectual, sense desmaterialitzada, etc., que de vegades, quan hi ha la veritable intenció de convertir-ho en mercat, es pot fer. Hi ha gent que ho fa o hi ha gent capaç de comprar un tros de paper amb unes instruccions o alguna cosa així, amb unes consignes. O sigui, jo penso que el mercat funciona quan hi ha moltes ganes de comprar, cosa que tampoc passa molt. O sigui, a mi és una cosa que és que no m'ha tocat massa, el mercat. O sigui, jo, el mercat no,
no s'hi ha fixat massa a mi, llavors no sé com deu ser, vull dir, si sí, alguna vegada he tingut sort i he anat venent coses i clar, et dona més temps per fer coses, però crec que l'art i el mercat són mons una mica paral·lels, o paral·lels que van un al costat de l'altre, de vegades estableixen relacions fortes i de vegades són relacions molt febles. El que també penso que és important és com no lamentar-se del mercat, sinó tenir una idea de com hauria de ser el mercat, perquè amb la borsa seria absurd, no? No, és que no hauria de pujar o baixar, no. El mercat és capritxós i jo crec que l'activitat artística, a mi és independent, perquè si no ho hagués deixat ja fa 30 anys, llavors no... Penso que és millor que no lligar-ho massa, vull dir, si de vegades es pot lligar, fantàstic. Però també depèn de cadascú i de com cadascú s'ho prengui i el tipus d'obra que li surti, que a la fi i no fem l'obra que volem, fem l'obra que surt. Jo el que demanaria és, per escriure la carta als Reis, que acabin en la cultura aquesta del projecte, que ha contaminat tota la manera de fer l'art, fins i tot les institucions educatives i tot. Tothom pensa en projectes i et diuen, inclús que et volen mostrar un projecte d'algú que ja està realitzat. I diuen, està realitzat, ja no és un projecte. No. I jo entenc que les institucions, per deixar diners, necessiten fer confiança, tenir confiança en la persona i en què invertirà aquells diners. Però també entenc que això està coartant moltíssim, que s'hauria de fer a través de la confiança, de dir, aquesta persona ha fet molts bons quadres, doncs li dono una exposició de pintura, no cal demanar-li un projecte de com farà l'exposició de pintura, és fer-la i ja està. I les beques igual, penso que s'hauria de donar diners a la gent que ha treballat bé, no als que diuen que treballaran molt bé.